El número 1 d'avui neteja la teva llar per menys de 150 euros i supera en durabilitat el quart. Top 4 robots aspiradors per a gent gran. Xiaomi H50 entra en escena amb una potència d'excció de 10.000 pascals i una navegació LDS que li permet mapar la casa amb precisió. El preu és de 329 euros i la valoració és 4.2/5 amb 6.772 ressenyes. Les crítiques el descriuen com a de l'altre planeta, assaltant la seva capacitat per evitar obstacles i la comoditat de la recollida automàtica de la pols. També es destaca la funció de mòper elevable i el control per veu, ideal per a persones amb mobilitat limitada. Algunes usuàries aprecien que es pot gestionar tot des del telèfon i que el robot manté la llar neta sense necessitat d'intervenció constant. En definitiva, Xiaomi H50 combina potència, autonomia i una interfície amigable, convertir-lo en una gran elecció per a la teva llar. I entrem al lloc 3, on la cosa canvia. Xiaomi S40C és el tercer protagonista, amb una acció de 5.000 pascals, un dipòsit gran per a pols i aigua, i una navegació LDS, aquest robot ofereix una neteja 2 en 1 a un preu de 142 euros. La puntuació és 4.5/5 segons 516 opinions. Els usuaris l'aprecien per la seva facilitat d'ús i la seva capacitat per mantenir el sol net, tot i que alguns es queixen de la durada de la bateria i de l'aplicació que pot ser una mica lenta. Un comentari destaca que, tot i que funciona bé com a aspirador, la funció de fregona pot deixar massa aigua. No obstant això, la majoria considera que la relació qualitat-preu és excel·lent i que el robot ajuda a estalviar temps de neteja. Així, Xiaomi S40C és una opció equilibrada per a qui vol una solució eficient sense gastar massa. Si t'ha agradat aquest top i vols estar al corrent de les millors recomanacions per a la teva llar, subscriu-te al canal i activa la campaneta. No et perdis el proper vídeo. Comencem amb el número 2. Aquest model genèric ofereix una potència decent i una interfície bastant senzilla. El preu ronda als 159 euros i la puntuació mitjana és 4.2/5 basada en 3.337 treviets. Entre les opinions destaca una usuària que diu que, tot i que el programari necessita millores, el fabricant està compromès a solucionar-lo. Altres comentaris valoren els acabats com a perfectes i l'eficiència d'aspiració, comparant-lo amb el canvi de les màquines de rentar. Algunes crítiques es centren en l'app, que pot ser una mica complicada d'enllaçar, i en el soroll que genera. En resum, el número 2 és un robot que fa la feina gran, encara que requereix una mica de supervisió per a les zones més difícils. Així que si busques una opció assequible sense complicacions excessives, aquest model pot ser el teu aliat. Recorda que tens els enllaços actualitzats a la descripció per comparar preus o llegir opinions. La Fanema 330 Pro és el número 1 d'aquest rànquing, amb una acció de 5.000 pascals, una durada de 150 minuts i una navegació DTOF. Aquest robot destaca per la seva capacitat d'evitar obstacles i les zones virtuals. El preu és de 136 euros i la puntuació és 4.3/5 amb quasi 20.433 ressenyes. Les opinions elogien la qualitat-preu inigualable i la fiabilitat, comparant-lo amb models antics que han durat anys. Molts usuaris hi donen fins a 5 estrelles per la seva eficiència a la cuina i als passadissos i per la seva habilitat de gestionar mascotes sense problemes. Algunes crítiques apunten al comportament d'en Dom en algunes àrees, però la majoria coincideix que el robot manté la llar neta i sense esforç. En resum, la Fanema 330 Pro és el millor robot aspirador per a la gent gran, oferint una neteja constant i una operació senzilla. En resum, han vist 4 alternatives. El número 2 com una opció assequible però amb una app menys intuitiva. Xiaomi H50 que combina potència i tecnologia avançada a un preu més alt. Xiaomi S40C que ofereix una gran relació qualitat-preu amb algunes limitacions de bateria. I finalment la Fanema 330 Pro, el millor equilibri entre preu, rendiment i facilitat d'ús. Escull el que millor s'adapti a les teves necessitats i gaudeix d'una llar més neta sense esforç.